Estem al Centre Esportiu Municipal Pativic. Ja veieu que és un centre que ha quedat super ben arreglat, amb un espai exterior super agradable, amb ombres, amb sol, amb la piscina petita exterior doncs, ben arreglada i amb la piscina coberta, que també amb un accés directe a la gespa doncs, per poder aprofitar tot l'espai. Això forma part d'aquesta primera fase de reformes del Pativic. Teníem moltes ganes i estem molt contents d'haver-la acabada i de poder obrir a la ciutadania tot aquest espai, amb pistes de pàdel, que també tothom pot utilitzar amb la reserva corresponent, amb pistes de tennis, una pista també amb sorra de platja, per tant tenim platja Vic per poder jugar també a diferents activitats. Per tant, us convidem a venir, recordeu que podeu accedir a preus individuals, amb abonaments de diferents tipus, individuals i familiars, i obert a tothom que tingui ganes de venir a gaudir d'aquest espai.